A l'època actual, generalment els pares estem moltes hores fora de casa. Arribem amb presses, hem de preparar el sopar, hem de dutxar, hem de preparar les coses per l'endemà. I normalment ens costa trobar un moment per poder dedicar i poder-nos comunicar d'una manera fluida amb els nostres fills. És cert que hem de trobar uns espais comuns per poder-nos comunicar amb ells. I al contrari, el que acostumem a fer és corregir-los, els corregim constantment, els fem moltes preguntes, els atabalem una mica. Per tant, el que hauríem d'intentar és trobar uns espais que ens ofereixin aquesta comunicació més planera, més directa, i sobretot deixar que ells siguin els que expressin aquestes emocions i aquests pensaments. Sobretot el que hem de fer és afavorir aquesta comunicació en les tasques quotidianes, a l'hora de la dutxa, a l'hora del sopar, intentar no tenir pantalles engegades quan estem compartint un moment familiar i d'aquesta manera atorgar aquest espai tan valorat i que necessiten els nostres infants.